Bon dia, Tarragona, amb Ricard Lahoz. Hola, què tal? Bon dia, benvingudes i benvinguts a la sintonia de Ràdio Ciutat de Tarragona. Com cada matí, abordant temes d'actualitat política, social, cultural, avui volem parlar de temes relacionats amb la salut, volem parlar de benestar emocional i de salut comunitària, d'un programa que s'ha posat en marxa aquest curs, el passat mes d'octubre, aquest curs 21-22, en els diferents centres d'atenció primària de la ciutat. Avui ens acompanya la psicòloga Eva Vallès. Ella treballa al CAP de Bonavista, que és un dels primers, Bonavista la Canonja, que és un dels primers que va aplicar aquest programa de benestar emocional i salut comunitària. I ella ens ajudarà a entendre la feina que fan des de l'atenció primària en aquest àmbit. Eva Vallès, molt bon dia. Hola, bon dia. Doncs explica'ns precisament en què consisteix, de manera molt sintètica, aquest programa de benestar emocional i salut comunitària. Bueno, es tracta molt bé, no? Com tu molt bé has introduït, és un programa on es prioritza la prevenció, no? Llavors, hi ha grups de persones a nivell comunitari que, pel que sigui, potser tenen algun element que pot comprometre, no?, el seu benestar emocional. Llavors, es tracta de poder fer programes ajustats i a mida d'aquells grups o d'aquells col·lectius per tal de poder promoure el seu benestar emocional i intentar evitar els efectes d'elements o de condicionants psicosocials que poden ser una amenaça, no? Uh-huh. Per al seu benestar emocional. I aleshores la vostra feina s'adreça a tota la població en general o bàsicament a les persones grans? A tota la població. El que fem és, depenent de cada territori, no? Cada comunitat, cada territori té uns trets o té unes característiques o uns elements particulars. Llavors el que fem és arribar al territori, no? Parlar també especialment tant amb l'equip de l'ambulatori, del CAP on estem situats, i també sobretot parlar amb aquells agents de la comunitat que estan treballant amb ells, no? I també una mica estar presents, apropar-nos. Som una figura que s'apropa, no?, a la comunitat, i des d'allà veure quines són les necessitats i dissenyar programes per poder respondre a aquestes necessitats. Mm-hmm. I en aquest programa m'imagino que intervé una professional de la psicologia, uh-huh, com és el cas de l'Eva Vallès, però m'imagino que hi ha altres perfils de professionals. Sí, és veritat que la majoria som psicòlegs, però sí que hi ha infermeres, hi ha altres professionals que també estan dins d'aquest programa. Uh-huh. Teniu l'experiència d'uns mesos, des del passat mes d'octubre. Què heu fet en aquests mesos? Què heu trobat, en el cas concret del CAP de Bonavista, amb què us heu trobat en el marc d'aquest programa? Clar, jo crec que aquí ja venia d'abans, no? Ja abans de la pandèmia, per exemple, ja es valorava que una de cada quatre persones aproximadament podia tenir una situació de malestar emocional. Què passa? La idea del programa també és poder treballar abans de que aquest malestar cristal·litzi en alguna situació més clínica, no? Poder intervenir abans, i el que és una gran, crec que és un gran avenç, no? Que és el fet de fer-ho des d'una visió comunitària, no? Amb la importància que té la comunitat i com a element protector per a la salut emocional, i des d'aquí poder fer un programa que s'ajusti i que prioritzi el benestar emocional. Llavors, en cada territori una mica és diferent, no? Per exemple, jo particularment estic portant grups per persones, grups psicoeducatius per persones que fan tasques de cuidadores, no? Perquè és una situació que habitualment genera una sobrecàrrega molt important, no? en el cuidador, en la cuidadora, perquè majoritàriament són dones. Mm-hmm. Estem portant també programes de suport a la gestió de soledat no volguda en persones grans, no? També estem treballant amb adolescents, estem treballant també, hi ha un programa per promoure el bon ús de les noves tecnologies. Vull dir que, Ricard, tu preguntaves, gent gran només? No, una miqueta, no? Cada grup pot tenir unes necessitats particulars en funció de la situació que es trobi o de determinants psicosocials que hi hagin. Clar, estem parlant de benestar i de malestar emocional, sí, i no estem parlant de salut mental, de problemes de salut mental, perquè aquí és on crec que radica la vostra feina, evitar
que aquest malestar emocional derivi en un problema de salut. Exacte. És això, bàsicament. És això. Prevenir. Exacte. Que és una gran... vull dir, fer un programa des de la perspectiva de la prevenció és un guany enorme. Primerament, perquè si tu fas una detecció primerenca, no?, d'una situació de malestar, sempre el pronòstic d'aquella persona o de la seva evolució és molt més positiu. I llavors, doncs clar, tot això, a banda de que hi havia, doncs això, col·lectius de persones, que com no hi havia una clínica, quedaven una miqueta, doncs, no?, allà, una cosa més subclínica, però també és necessari que es pugui fer un sostén, un suport. No? Llavors... Però com arribeu a aquestes persones? O com aquestes persones arriben a vosaltres? Perquè si d'alguna manera no hi ha un problema de salut, no? Potser aquestes persones no han anat a l'atenció primària, o sí, però, en fi, com arribeu a contactar amb els vostres pacients? Doncs arribem, bàsicament, per dues vies. No? Nosaltres, com a referents de benestar, ens integrem, no?, dins d'un equip d'atenció primària, cada referent, pues, al seu cap. Llavors, hi ha l'engranatge aquest, no?, amb els professionals, amb els metges de família, amb les infermeres, pues, amb els altres professionals que estan al cap. Llavors, ells fan una detecció de persones, pues això, no? Persones que estan, persones cuidadores que estan molt sobrecarregades. Llavors ens diuen, pues, bueno, fan aquesta primera detecció i llavors després nosaltres pues fem els grups. I després també l'altra manera d'arribar és a través de el treball comunitari. Vull dir, nosaltres ens integrem a banda de l'equip del CAP, ens integrem, i crec que això és bàsic, a la comunitat, pues, al centre cívic, a entitats que estiguin treballant al barri en concret, a llars de jubilats, a diverses associacions que puguin tenir un pes, no?, a nivell comunitari dins d'aquell territori. Llavors, bueno, és una miqueta això, no?, anar coneixent i que ens coneguin. Has parlat de diferents col·lectius o de diferents situacions. Has parlat, per exemple, de les cuidadores, has parlat de la soledat en persones grans, soledat no volguda, perquè la gent també ens entengui. Aleshores, per exemple, amb el col·lectiu de les cuidadores o amb aquest col·lectiu de persones grans en situació de soledat, quines accions podeu fer? En la pràctica, això, què suposa? En la pràctica suposa fer ús d'una tècnica que és molt efectiva, que és la tècnica grupal. La nostra intervenció sempre és a nivell amb la tècnica d'intervenció grupal, no? Dins d'aquesta tècnica hi ha diverses més concretes, per exemple, així per ser més fàcil. Amb el grup de cuidadores, el que jo faig és un grup psicoeducatiu. Això què vol dir? Que té una banda que proporciona informació, proporciona eines a nivell de gestió de la situació, i llavors també té els components que es donen en totes les intervencions grupals, no? Que tenen un component de contenció emocional, tenen un component d'aprenentatge vicari, tenen un component de cohesió i tenen un component molt important, que és el fet de que la persona que participa en aquells grups aconsegueix, no?, tenir un grup de pertinença. I això és un element bàsic, no? Més en un moment en què socialment les persones es donen situacions d'aïllament, no? Hi ha molta fragmentació social, i el fet d'introduir la tècnica a un abordatge grupal és increïblement profitós a nivell bueno, pues, d'efectes de salut. Cada circumstància o cada espai geogràfic que ocupa un centre d'atenció primària segur que té les seves característiques. A Bonavista, que esteu? A Bonavista, la Canonja, en aquesta àrea d'atenció primària, que esteu detectant? Quines són les principals casuístiques que esteu detectant? Ja et dic, a nivell de cuidadores, no només a Bonavista, sinó que és una circumstància que moltes vegades està poc visibilitzada i està poc valorada, no? El fet de fer una tasca tan important com és proporcionar a la teva persona, al teu familiar, una situació de cura. Hem detectat també, en comunicació, no?, amb els agents que estan treballant allà, una situació de soledat no volguda, per exemple, amb persones grans. Hem detectat també malestar en els adolescents, especialment, jo crec, també
després de la pandèmia, no? Perquè ja ha estat una circumstància que ha afectat a totes les franges d'edat, i els adolescents molt també, especialment, no? Perquè és una etapa en la seva vida, doncs, que és molt determinant, i, bueno, i ara estan apareixent casos de malestar important en gent jove. En el cas dels adolescents és potser un dels col·lectius més difícils de tractar? Jo crec que ha coincidit, no? El fet de que ja de per si l'adolescència és un moment de crisi a nivell evolutiu, no? Amb el fet de que pues en aquest moment en el moment evolutiu de l'adolescència, un dels bastions, un dels elements que són més identitaris a nivell adolescent és el grup d'iguals. Clar, han estat 2 anys, no? 2 anys en què aquesta circumstància ha estat molt limitada, no? Són 2 anys que potser per nosaltres, que som una mica més grans, pues, bueno, no és tan definitori, però 2 anys de 14 a 16, 2 anys de... Clar, són molt importants. Llavors, s'ha fet això, no? Hi ha hagut una situació de limitació bueno, d'aspectes que a nivell adolescent són centrals. Esteu atenent en general més persones de les que pensàveu, potser, quan vau engegar el passat mes d'octubre? Jo crec que estem començant. Llavors sí que és veritat que... Perquè encara és una eina poc coneguda, potser, eso no? És, això mateix, Ricard, sí. Estem començant, llavors una altra banda o una altra pota del banc també és la prescripció social, que és el fet de poder fer ús d'aquells elements i d'aquelles entitats i d'aquells agents que hi ha al barri i que esdevenen també una font de protecció a nivell emocional, no? Perquè el fet és un programa de salut comunitària, no? És molt important això perquè bueno, pues es col·loca, jo crec, la comunitat al lloc que li pertoca, no? I que durant molt de temps havia estat una miqueta oblidada. I això genera el fet de que la gent se senti desarrelada a nivell comunitari, genera efectes negatius, no? Llavors, el fet de poder recuperar la importància de la pertinença a la comunitat és un element fonamental. Aquest programa de benestar emocional que la Eva Vallès com a psicòloga ens està explicant des de la seva perspectiva professional al carrer a Bonavista s'ha extès a tota la ciutat o a tota l'atenció primària del país. Sí, és una eina que s'està extenent per tot arreu. Sí. S'han fet diferents fases d'implantació. La primera va començar a l'octubre, llavors pues, s'ha anat extenent, s'ha anat implementant i ara pues, jo crec que falten pocs referents per arribar. I vosaltres, així com a primer balanç, com a primera valoració d'aquests primers mesos, n'esteu satisfetes? Jo... Fins i tot les expectatives... Heu ampliat les expectatives inicials? Mira, jo crec que és un programa molt, molt, molt engrescador. El fet de que es pugui fer des d'una perspectiva de prevenció, crec que és un canvi de mirada fonamental, i crec que és un canvi de mirada que s'ha de celebrar i que s'ha de valorar molt. Llavors, és un programa que realment estàs veient, no? De que sí que hi ha una bona acollida i que hi havia molta necessitat. Sí, perquè la salut mental, no? o el benestar emocional del que estem parlant avui en aquesta entrevista, potser fins i tot és una pota d'aquelles de l'atenció primària que l'havíem descuidat fins ara i que ara, segurament després de la pandèmia, encara té més importància. Sí. Clar, jo crec que és un element que s'ha deixat, no?, una miqueta, i que ara, pues, bueno, jo crec que el fet, la pandèmia també ha posat al damunt de la taula una situació pues, que està aquí, no? I que s'ha de poder gestionar, i crec que s'està gestionant, bueno, pues, força bé. Molt bé. Doncs aquest programa de benestar emocional i salut comunitària que s'ha engegat aquest curs 2021-2022 a l'atenció primària de Tarragona i d'altres ciutats del país, avui l'hem explicat a través de la psicòloga Eva Vallès. Ella pertany al grup que treballa al CAP de Bonavista, amb la comunitat de Bonavista i de la Canongi, i ens ha explicat a grans trets com està funcionant i quines són les eines que poden utilitzar amb diferents col·lectius, que ja mateix ens ha explicat quins són els que poden tenir més necessitat de prevenir problemes de salut mental. Eva Vallès, moltes gràcies. Felicitats per la iniciativa i bona feina. Gràcies, Ricard, gràcies a vosaltres. Avui hem parlat, doncs, de benestar emocional en aquesta entrevista, en aquest matí de dijous, al Bon Dia Tarragona.